Es més, la negociació està bàsicament aturada, com molt al principi, perquè l'empresa no vol entrar en una sortida més gran de 50 anys. Avui han dit clarament que no és una qüestió tant de les indemnitzacions ni de costos, és una qüestió política, que si hi ha un real decret que el que vol és protegir la gent de més gran edat, s'ha de complir amb el que diu la llei. I si entrem ja en qüestions filosòfiques i polítiques, veiem que hi haurà un enfrontament dur, perquè en el cas de les entitats financeres, gent de 55 anys, es cotitza fins als 63, ja tenen una resolució cap a la jubilació, però la gent jove, amb càrregues familiars, amb préstecs, amb fills, què faran aquesta gent al carrer? No és una filosofia que nosaltres entenem què volia dir realment el Real Decret. Volen protegir la gent gran, però no és el nostre cas. En tot cas, passa per sortides de gent de més gran de 50 anys i l'empresa no vol entrar en aquest tema. Llavors és un punt de conflicte important. També volíem dir que ahir, amb els esmorzars de l'Almunia que vam fer al CIDOP, ens vam estar assentats amb ell i ell ens va confirmar el que nosaltres hem dit al començament, que aquest ERO, la planificació de Brussel·les, no vam posar per Brussel·les, sinó que aquesta reestructuració ha sigut feta per la gent de dintre, és a dir, els propietaris, que són el FROP i els gestors. Per tant, nosaltres el que demanem és que aquesta reestructuració se reconsideri una altra vegada, que és una modificació i que es presenti. Nosaltres ja la setmana vinent tenim demanades aturades d'una diària i hem demanat també des del dia 30 fins al 9 una vegada indefinides. I arran d'aquí, en funció de les postures, doncs anirem fent altres mobilitzacions.